són Don Carlo i Isabel, de la famosa òpera de Giuseppe Verdi. En aquesta versió, la trama se centra en un triangle amorós on es mostra amb força l'atracció homosexual que hi ha entre Rodrigo i Don Carlo, gràcies a la dramatúrgia d'Aina de Cos. Tant el que està escrit per el llibretista i també per la música de Verdi, no és que en cap moment digui que hi hagi una relació homosexual ni res, el que passa és que es tracta d'una manera molt sutil el que és l'admiració, l'amor que accenta en Rodrigo per en Carlo. Aquesta òpera de petit format s'estrena divendres a l'Auditori de Peguera, una creació ja feta en la nova normalitat, amb unes mesures sanitàries més restrictives perquè es tracta d'òpera. No poden cantar cara a cara, han de mantenir distància, però això ha aconseguit usar altres formats artístics que enriqueixen l'obra. Com que l'espectacle ja neix dins d'aquest context, el context de les normes de seguretat, ja com que ho hem integrat dins de l'idea de l'espectacle. Per tant, hi ha les projeccions on se donen els objectes en lloc de donar-se en directe i això, encara que en principi pugui ser un poc incòmode, crec que té com una poètica i com una restricció que en el final va a favor de l'espectacle. Un dimoni! Som l'única culpable! El públic assistent haurà de dur obligatòriament la mascareta. L'obra també es representarà diumenge a Maó i el pròxim 12 i 13 de setembre a Palma.